Doncs, com comentava, avui parlarem amb la Violeta, que és professora de ioga i ens parlarà de la respiració. Hola! Alba! Hola, què tal? Molt bé. Em sents bé? Em veus bé? Sí, no? Jo et veig una mica fosca. Doncs, bueno, els he introduït una mica, però si vols començar explicant tu una mica qui ets, quin recorregut has fet. Perfecte. Bueno, el qui... D'acord. Sí. Doncs la pregunta que em feies era qui era jo i jo et deia que aquesta és una pregunta que encara m'estic resolent, que el camí del ioga per mi és una manera de descobrir qui sóc jo, no? Aleshores, estic en aquest, per mi, etern camí de coneixement i d'exploració sobre el ser, no? Cap a què em porta el ioga. Però sí que et puc dir una mica doncs, el recorregut d'aquest camí, que porto un llarg recorregut, ara deuen ser ja quasi uns 15 anys, des de que jo un dia estava a la universitat i entro en una sala de ioga a intentar moure el cos i a posar-li consciència i allà hi ha com una porta que se m'obre, jo crec que ja devia estar una mica predisposada també, no? Perquè se m'obre una porta de coneixement molt gran i encara continuo doncs, a diari. És una passada com el ioga és aquest camí infinit de coneixement del món i de coneixement, d'autoconeixement. No? I des d'aquí al principi només era una passió, però aquesta passió es va anar convertint doncs, en una manera de viure que em va portar també a viatjar pel món, a viatjar durant 2 o 3 anys, a descobrir el ioga en les seves diferents formes, ja que el ioga neix a la Índia, però s'ha estès per tot el món i doncs això em va, amb la meva ànima també d'exploradora, no? de les cultures, doncs ho fusiono i me n'adono doncs, que és un camí que haig de recórrer doncs, com a dedicar-m'hi també, no? I així va ser com vaig decidir no sé, farà uns 5-6 anys a començar-m'hi a dedicar. I des d'aleshores doncs, s'han obert moltes més finestres, entre elles una de les que avui volia parlar amb tu, que crec que és un tema molt, molt latent, que és aquest de la respiració. No? Com respirem i més avui en dia, que això està com en entredicho, podríem dir. La respiració. Bueno, doncs anem a parlar de la respiració directament i després, si cas, ens expliques una mica més sobre el ioga. Perfecte. Una mica més de llum. El tema de la respiració, jo crec, tinc la sensació que és un tema molt ignorat, no? Realment no se'n parla ni ara que estem amb la pandèmia i estem amb la mascareta i tal, ni abans de la pandèmia, no? Sembla que pel fet de respirar i estar vius, doncs, o sigui, pel fet d'estar vius i respirar ja és suficient, no? Però la qüestió és com respirem, no? Perquè podem respirar de moltes maneres diferents i això realment ens afecta la nostra salut, el nostre benestar, la nostra capacitat física, les emocions. Què en penses tu d'això i com ens afecta la respiració? Doncs mira, d'entrada hi ha una cosa que és la respiració és l'eix de la vida, no? I com bé dius, com pot ser que no hi hagi mirada cap allà, si és el primer que fem quan naixem i l'últim que fem en aquesta vida, en aquest pla material, no? I de fet, aquest tema ja se'l van plantejar els yogis, no? Dels teòtics. I, per exemple, Patanjali, que és el primer que organitza aquest coneixement, que ja venia de molts segles enrere, estem parlant del segle II després de Crist, ell ja ho posa en un dels 8 passos del ioga, no? Per arribar a la il·luminació, la lliberació de l'esperit. I ja ho posa allà com dient, ei, és l'única funció vital que tenim que podem controlar, perquè la temperatura del cos no la puc controlar, el batec del cor no la puc controlar, per tant, ostres, em dona l'oportunitat de jo poder incidir i transformar moltes coses amb això, perquè quan parlo de respiració, de fet, en el llenguatge del ioga diem pranayama, és el control de l'energia vital en el cos, la respiració, i és la que també està connectadíssima amb la meva ment, amb els meus estats mentals i estats de consciència. Per tant, uau, quina gran clau que tenim per controlar la nostra ment, la nostra consciència, i la tenim allà oblidadíssima, no? Hi ha moltíssima gent que de fet no sap ni respirar bé, que també és una pregunta, no? Què seria respirar bé, no?
Així que convido a posar atenció i simplement començar per adonar-te que respires. Aquests moments de posar consciència en la respiració són els primers, no? És com, no és pranayama encara, no és control, no són tècniques, però ja és la primera entrada de dir com estàs respirant, quines parts del cos es mouen quan respires, i a partir d'aquí, doncs, comença aquest camí de descobriment també, no? Per tant, com ens pot afectar una mala respiració? I quins beneficis té una bona respiració? Doncs mira, hi ha una cosa tan simple com quan respirem, normalment els vicis de la societat occidental moderna ens porten a una respiració com molt superficial, no? I això ens afecta moltíssim perquè això fa que no movem el diafragma, que és aquest múscul que tenim aquí, sí? Que li diuen el múscul de l'ànima, no? Doncs fa que no movem el diafragma i quan no movem el diafragma no estem activant aquesta musculatura, per tant estem perdent el seu to. Tampoc estem activant el diafragma pèlvic. Quan no movem el diafragma, el que passa és que el diafragma massatgea, dona un massatge al cor, sí? I als pulmons, un massatge o un estímul, no? Es mou i empeny això. Aleshores, científicament s'ha demostrat que si no hi ha moviment de diafragma quan respires, les cardiopaties, malalties del cor, tot el que estigui relacionat amb la pressió alta, tot això està relacionat amb el no respirar bé. I a més, pensem-hi, perquè les cardiopaties, ara no tinc les dades a la mà, no? Però jo diria que és una de les primeres causes de mort, no? Com d'enfermetat. Per tant, uau, o sigui, cada vegada més és com més al·licients per dir és que respirar bé és viure bé, no? I ja et dic, des de pressió, cardiopaties i després tot això què passa, no? Quan respiro aquí dalt, també estic activant molt més tots els xakres superiors, per tant, tot el que és la ment, els pensaments, si ja són pura energia i no paren de canviar, imagina't si la respiració està aquí dalt, no em connecto amb la calma, em connecto amb l'angoixa, no? Perquè és la ment que no li paro de donar més energia encara, no? Aleshores és ei, baixa la respiració, ves cap a la panxa i apareix la calma, apareix la consciència de si mateix i m'apropo a la terra, no me'n vaig tant cap a aquests àmbits més aire, més superiors, no? Per tant, és indispensable fer aquest exercici de baixa i respira aquí baix. Suposo que quan naixem i som nadons la respiració és la que ha de ser, no? És la més natural i suposo que l'anem perdent a mesura que creixem, a mesura que tenim experiències, potser emocions ens afecten la nostra respiració. Quina relació creus que té la respiració amb les emocions? Doncs mira, com et deia, si la respiració està lligada als estats mentals, sí? Els estats de consciència, i aquests s'encarreguen també de tota la connexió cos-ment, cos-emocions, o sigui, és tot, estem parlant que el cos és interdependent, per tant, quan el sistema nerviós ja està afectat, les emocions s'afecten de diferents maneres, no? No et sabria dir exactament, doncs mira, què t'afecta, no? Però sí que l'emoció de l'angoixa, com deia, en contraposició a la calma, és una de les que més es veuen perjudicades o exacerbades, no? Amb una respiració superficial, una respiració alta. També, dir-te, això que deies dels nadons és superinteressant, perquè quan observem un nadó veiem com es mou la panxeta, no? I és aquí, és aquesta la respiració, li diem respiració embrionària, fins i tot, de l'embrió, no? I ens anem desconnectant d'aquesta pulsió vital i anem pujant, no? També amb la confusió de que els pulmons estan aquí dalt i inflo la part de dalt, però en realitat és el diafragma. Els pulmons no tenen musculatura, no es poden moure per si sols. Si jo no em putxo amb el diafragma, els pulmons no es buiden, no? I si no baixo el diafragma, els pulmons no s'emplenen. Per tant, és com aquest múscul d'aquí, tan oblidat, que no es veu. A més, els indis tenien una imatge molt maca, els indis americans, que deien que era l'òrgan entre el cel i la terra, no? Justament, l'horitzó entre el cel i la terra. Com veient aquests dos estatus, no, de la matèria, una mica de dir, ostres, cal anar cap a baix. Sí? I també, per exemple, una cosa molt bàsica seria que si jo vull trobar calma en la meva ment,
també parlaríem dels dos costats del cos. Clar, jo respiro per les fosses nasals, sí? Almenys des del ioga es proposa que sigui respiració pel nas. Cada orifici em connecta amb una part del cos. I cada part del cos em connecta amb emocions diferents, amb qualitats diferents. Aleshores, si jo em vull relaxar, utilitzaré una respiració pel costat esquerre. El costat esquerre, el costat yin, el costat femení és el que em suavitzarà. Per tant, si estic fent una pràctica de ioga o estic amb la màscara, amb la mascareta, i dic, ostres, és que estic amb excitació, amb ansietat, amb angoixa... Bueno, és el mateix, no? Doncs aleshores aprofita i intenta connectar amb la fossa esquerra, no? Com dir, vale, vaig aquí, i això m'ajuda a relaxar. O si estic fent ioga, el mateix. Algunes pràctiques em conviden a respirar només per l'esquerra, sí? I per l'altre nas, no? Exacte. Ai, amb el dit. Bueno, o no, a vegades no cal ni tapar, Si tu amb la consciència ja li dius, vull respirar amb la fossa esquerra, ja veuràs que estàs aquí. I de fet, fixeu-vos en el dia a dia, quan estigueu allà a l'oficina amb les mascaretes, adona-te'n per quina de les dues fosses estàs respirant. Un petit exercici també de posar consciència, no? De dir, a veure, perquè normalment estàs més en una que en l'altra, depèn això. Potser al matí estaràs més en la dreta, al vespre més en l'esquerra, i així tu pots anar equilibrant. És una eina d'autoconeixement totalment directa, no? És com l'entrada al món subtil, des de la matèria, des del cos. Com puc accedir a aquest cos subtil? Ostres, la respiració, no? Quina gran eina, i que oblidada. Una vegada em sembla que en una classe de ioga vaig sentir que cada 20 minuts o així va canviant de manera natural l'entrada de l'aire per una i l'altra, no? No sé si és així. Sí, si és natural el procés es va canviant, a vegades estàs equilibrat en els dos, a vegades també des del ioga et diuen que si fas unes quantes rondes de salutació al sol ho equilibres. Bueno, això ja també és experiències, no? Hi ha moments vitals de cadascú, de com estàs. I un altre element que no hem dit amb això de dreta-esquerra és també els moviments que té la respiració. Tenim la inspiració i l'expiració i la retenció. I és molt interessant perquè en els textos antics del ioga de Patanjali, en comptes de començar per dir-te no, hi ha dos moviments, el d'inspiració i el d'expiració, ells no. Ells et diuen, hi ha dos moviments, i comencen per l'expiració, sí? Com dient, primer tens que buidar tot, perquè tu no pots respirar bé si no has buidat tot l'aire que tens. Hi ha un aire com viciat, que està aquí a la base dels pulmons, que si no el treus és impossible que agafis aire net, nou, no? Per tant, és molt interessant aquesta cosa també que ens planteja sempre el món oriental d'anar a lo contrari, no? De dir, ostres, no primer inspires, després expires, no? Expira tot. I l'expiració també et fa baixar, sí? Et fa relaxar la musculatura, et fa calmar l'organisme, no? Per tant, una altra cosa que pots fer és dir, vale, em sento molt excitat, necessito calmar-me, per tant, em centraré en fer una expiració més llarga, sí? Més que la inspiració. O a vegades al revés, dius, estic molt cansat, fatigat, què puc fer? Doncs centra't en la inspiració, sí? Fes pràctiques d'inspiracions llargues i expiracions més curtes, vale? Creus que és important respirar sempre pel nas o això de treure aigua per la boca també és positiu? O agafar aire, no sé. Crec que aquí depèn de la disciplina hi ha diferències, no? Sí, depèn del que busquis. Igual, és que tens tantes formes, estaríem 3 hores, però per exemple, quan alliberes l'aire per la boca, el que fas és superbo per alliberar emocions, per exemple, no? Com, necessito alliberar o tinc un cansament i deixes anar o fas un sospir i això és super més alliberador que no si ho fas només pel nas, que és molt més equilibrant, no? Molt més calmat. I de fet, vaig anomenar a Patanjali perquè allà està com tota la informació, no? I ell ja ho diu, no? Que la respiració, té uns sutres on diu la respiració és per naturalesa rítmica, sí? És rítmica, és pesada, és sorollosa. I l'ideal, i per això fem pranayames, és que sigui sutil, que sigui rítmica, que tingui un tempo de la respiració, com el cor, és com posar-te en harmonia i que quasi no... Sutil vull dir que quasi no té soroll, no? I que això et va portant en aquestes zones mentals molt més a prop d'un estat meditatiu, que seria la fi també d'aquests iogues, no? Una mica.
Per tant, les persones que ronquen o que tenen alguna dificultat respiratòria, a part del que els hi pot afectar, creus que els pot ajudar aquests exercicis respiratoris a millorar la respiració? Segurament, no conec casos així específics que s'hagin solucionat i tal, però jo és que el pranayama o la respiració conscient és bona per tothom, no sé com dir-ho, no? Sí, segurament, si paréssim un ioga més terapèutic, que pretén curar coses, doncs hi haurien estudis sobre això, no? Però tampoc és el meu camp, o sigui, jo no em dedico a curar malalties amb el ioga, sinó més aviat a prevenir i a fomentar la salut, no? Seria més. Així, com hem comentat abans, una respiració correcta, diguéssim, seria l'abdominal, aquesta que fan els nadons, i ens hauríem d'esforçar perquè sigui així o no? Sí, perquè, com deia a l'inici, és la que promou aquest moviment del diafragma, sí? Que és bàsic. Aleshores, la respiració per la panxa és la que ens permet aquesta mobilitat, la que ens permet sentir-nos connectats amb la terra, per tant, és supernecessària. Per exemple, un exemple molt clar, no? Quan jo me'n vaig a dormir, o quan estic dormint, torno a respirar com un nadó, torno a respirar des d'aquí. Per què? Perquè això em crea un estat mental que em permet entrar en els somnis, em permet relaxar. Però això ho faig de manera inconscient, sí? I aquí és quan el món conscient, o quan la consciència em pot ajudar a dir, ai, és que ara necessito relaxar-me, per tant utilitzo això. O, per exemple, quan entro en un estat d'angoixa, d'ansietat, que començo a respirar superràpid i des d'aquí dalt. I què em passa a la ment? Uah, comença a anar superràpid tot, no? I a vegades és interessant. A vegades hi ha pràctiques en el ioga o també podríem dir pràctiques xamàniques, fins i tot, que es fan respiracions holotròpiques, no? N'heu sentit a parlar també, que t'altera la consciència moltíssim. És això, no? Et fan respirar per aquí, per la boca, només, inspirar i expirar per la boca, i allà comences a fotre't un viatge, amb perdó, però de dir, però mare meva, però quin viatge mental, no? I és tot de respirar. Per tant, és un control molt gran del ser i de l'estat mental. Després ens proposaràs alguns exercicis, no?, per aprendre a respirar bé. No sé si ho vols fer ara o ho fem al final. Fem-ho al final, no? Jo ara he pensat una cosa que no us he dit i que em sembla també molt rellevant, és que quan respires, si et fixes, ara estàvem parlant molt de l'abdomen, no? Com una cosa que tots una mica ja sabem, no? Com respirar per la panxa, inflar... Però hi ha una cosa que és que utilitzem moltes més parts a l'hora de respirar. I en el ioga posem focus. Cada pranayama posa focus en una part diferent. Per exemple, la ujjayi, no? Que la fem servir molt. La glotis. Aquí tanques una mica la glotis, produeixes un so i això et va fent entrar... És una respiració que t'escalfa també fins i tot, no? I posem atenció aquí. Però després tens una respiració que és equilibrant, per equilibrar els dos costats, que posen atenció en les fosses nasals. En tancar-ne una, en obrir l'altra. Tens una altra que, per exemple, s'imagina la respiració que l'imagina aquí, a l'entrecell, no? Com també per despertar. Una altra per la columna, és a dir, que la respiració precedeix la funció dels òrgans vitals. Per tant, està en tot el cos i pots anar posant focus. En visualitzacions, no? Visualitzes que tens... Ara em ressona això. Sí, clar, en la de la columna sí, no? Visualitzes que va per la columna l'aire, però en la que fas aquí, la Nadi Sadhana, sí que estàs aquí físicament, o Ujjayi estàs aquí. O, per exemple, se m'acut també Kapalabhati, que és una respiració com de foc, no? Que fas des de l'abdomen només amb l'expiració, doncs vas a l'abdomen totalment i el bombeges, no? Per tant, té aquest punt d'investigació en les diferents parts del cos que també em sembla molt, molt rellevant. Així, cada tipus de respiració diferent en el ioga té un benefici diferent, no? També, més o menys, què busca el ioga amb aquests diferents tipus de respiració? Doncs en cada un busca una cosa diferent. Aquesta és la gràcia, no? Ha trobat, hi ha una infinitat de mètodes i cadascun busca un objectiu. Posaré un exemple. N'hi ha una que no n'hem parlat. Hem parlat de la glotis, no? Hem parlat de les fosses nasals.
I n'hi ha una que també participa la llengua en la respiració, no? De sobte també està en aquest aparato vocal. I hi ha una que és Shitali, i el que fas amb la llengua és fer en forma de U, a 6, i això fa que refresqui l'organisme, perquè l'aire entra per la boca, entra en aquesta forma cònica i pap, va refrescant l'organisme. Per tant, en èpoques de molta calor, o si estic passant per una plenipàusia, el que sigui, no? Tinc sofoco, utilitzo aquesta, per exemple. O quan vull baixar en el ritme, busco una respiració més refrescant, no? Com les posicions invertides en el ioga, no? Per tant, tenim una infinitat de recursos, o si volem escalfar el cos, tenim una altra respiració. Si volem equilibrar el cos, l'energia està totalment desbordada, tinc una tècnica. Però clar, aquí estem entrant ja en el pranayama, sí? Això ja seria com les diferents tècniques que comentàvem, que ja és un estat una mica... Mira, per exemple, el mestre Patanjali o Iyengar també recupera això. Ells no fan pranayames fins que no tenen l'asana dominadíssima. Per què? Perquè consideren que si tu no tens el cos ben obert, ben predisposat, l'aire no pot circular per enlloc. Si tens tots els canals tancats, tota la musculatura rígida, per on vols que passi l'energia que es transporta amb la respiració, no? Llavors, aquí també hi ha un estudi molt interessant. El que passa és que jo crec, jo soc com d'un altre parer, jo crec que es poden anar introduint pranayames petits, tècniques petites, encara que no tinguis la sana dominadíssima, no? Com, no anirem a fer un supergran treball en la respiració encara, perquè no tenim el cos obert, però podem anar introduint-lo per mi des de la base. O sigui, és que des del dia 1 jo ja poso un petit pranayama, una atenció allà, no? La meditació també es té molt en compte en la meditació, no? Seria, el fi seria el mateix que la relació que té amb el ioga? O quina funció té la respiració en la meditació? La respiració és una preparació per la meditació, sí? Per trobar aquest estat mental amb unes ones, si parlem a nivell matèric, de la matèria, produeix unes ones beta que m'ajuden a entrar en un estat contemplatiu. Clar, si jo vinc d'unes fluctuacions mentals, com diu el ioga, i em poso a meditar, no serà gaire productiu, no? O, per exemple, ara els iogues aquests que practiquem occidentals, que això també ja parlarem l'altre dia de filosofia, que a mi m'encanta, però aquests iogues es passen tota l'hora fent asanes, cap aquí, cap allà, pam, i al final 5 minuts, estira't, relaxa't i ja està. I és com, no! Si just ara el cos està preparat per meditar. O sigui, portem una hora preparant-nos per poder respirar més àmpliament, perquè he obert el cos i podria meditar perfectament. I no, la classe s'acaba i la gent se'n va. Sense aquest tresor preuat, no? Com dir, ai, quina pena! Estaves llest! Em va quedar molt gravat una cosa que vas dir un dia, que el ioga és una preparació per la meditació, no? La fi del ioga, originàriament, si no m'equivoco, era preparar-te per poder meditar, no? És així o... Perquè... Digues. Clar, hi ha moltes coses, no? Aquí, així és, segons la filosofia antiga. Si nosaltres volem aprendre aquest sistema filosòfic, que és una filosofia espiritual, perquè respon a un camí espiritual, no? Que creus que la naturalesa de l'ésser humà és espiritual, que hi ha una ànima. Ànima és més cristià, parlarem d'esperit o de consciència. Si estàs en aquesta filosofia, evidentment que fas ioga perquè necessites meditar i contemplar la consciència. Sí? Ara, avui en dia, la gent no està en aquesta filosofia. Vale? O sigui, no tenim la filosofia d'alliberar-nos. Aquí a Occident, potser hi ha gent que sí, no? Però si no estàs en aquesta filosofia, és igual. És a dir, home, seria fantàstic que meditessis. De fet, pràctiques com el mindfulness, que tu coneixes molt bé, doncs ja sabem que són una gran eina pels dies moderns, no? Però no té... Aquest seria el sentit originari. M'entens què vull dir? Vull dir que avui en dia hi ha molts sentits del ioga. Pot ser que sigui només relaxar-me, pot ser que sigui exercitar el cos. I ja està bé. No passa res. És el sentit que cadascú li posen allà, no? Però sí que podria ser interessant per les persones que els costa meditar, no? Ara la meditació i el mindfulness està molt de moda,
però hi ha moltes persones que diuen és que jo no em costa sentar-me a meditar i potser és perquè no saben com fer-ho o perquè no s'han preparat prou bé, no? I potser el ioga sí que els pot ajudar Sí, bàsicament. totalment. Trobo que a més la meditació, bueno, si la respiració és la gran eina, la meditació és la mare de tot, no? Perquè és la que et permet observar la naturalesa del teu ser, que és un dels sentits de la vida, no? Conèixer-te. Però clar, avui en dia jo crec que la meditació no és algo com molt instaurat en el nostre dia a dia, per tant sí que necessitem com moltes pautes per meditar, sí? Meditacions guiades, tècniques que t'ajudin, és un entrenament, sí? No és que m'assento i puc meditar, és que necessito un temps d'aprenentatge a meditar. Llavors sí que veig que és molt necessari avui en dia, però també és molt necessari fer-ho pautat, fer-ho a poc, no? Hi ha el Vipassana, per exemple, que és superinteressant, que són 10 dies en els quals tu cada dia vas aprenent una miqueta, una mica més, no? I de fet els primers 3 dies són només observar la respiració en el nas, tot el dia, 10 hores al dia, que tu t'entrenes per observar com surt i entra l'aire. I allà vas descobrint 1000 sensacions. Per tant, és com... Vale, així sí que podem meditar, amb una cosa pautada per la nostra ment occidental, que entengui quins són els passos, no? Trobo que avui, més que mai, és necessari i de fet, jo m'hi dedico. M'agrada molt com les meves classes, les que venen amb mi ho saben. Jo, la meditació és la joia més preuada i dedico tota la classe a poder arribar en aquest moment i acompanyar-les en aquest moment, no? Doncs amb tècniques que no me les invento jo normalment. Jo recullo tota la saviesa, que m'agrada molt recollir-la, i la porto allà, no? A vegades sí que improviso alguna meditació, però soc més de tècniques ja validades amb molt de temps, no? Sé que també fas ioga per nens a les escoles. Com podem ensenyar als nens a respirar millor? I, bueno, si vols explicar una mica també com t'ha afectat això del Covid i tal a les escoles o com practicar ioga amb nens, també. Doncs sí, mira, jo feia uns anys que ho faig a les escoles i bueno, aquest any ha sigut durillo perquè ho hem de fer amb màscara, no? I clar, per mi és molt contraproduent fer-ho amb màscara, però bueno, és la condició que tinc per anar allà i fer això i per mi és més important doncs, poder anar allà i fer el ioga amb ells, no? I bueno, et diré també que la màscara, a veure, hi ha molts dilemes aquí amb la mascareta, no? Com dir, l'aire passa, podria ser que faltés oxigen al cos. A veure, pels estudis científics que hi ha, que tampoc hi podem posar les dues mans, però bueno, de moment és el que tenim, l'oxigen és un gas. I el gas passa a través de les mascaretes, val? No són partícules, no són, com li diuen allò, aerosoles, val? Són gasos, tant l'H2O com el diòxid, no? Per tant, el que passa és que la sensació d'humitat i la sensació de tenir una barrera física, per mi és molt pitjor que no pas la manca d'oxigen, sí? O sigui, aquesta humitat, aquesta calor, és un agòbio que ens produeix marejos, maldecaps, i de fet a mi em passa, quan estic amb els nens a l'escola, que em requereixen com molta canya, no?, perquè hi ha molt de moviment allà a les escoles, em passa que acabo una mica marejada, no?, ai, és que necessito treure-me-la i respirar fort, però és més mental, ja et dic, és més de l'objecte físic que sentim, no? Perquè en realitat per allà passa l'oxigen i no ens hem de preocupar excessivament per si hi ha com manca d'això, no? Aleshores, no ens preocupem. I llavors amb els nens, què passa? Que ells ja respiren bastant bé, el que passa és que tenen zero consciència, no? I quan els hi porto la consciència sí que sento que els hi costa com molt d'inflar aquí, a baix, no? Com estem una mica desconnectats a vegades, però fem activitats molt boniques que us puc ensenyar perquè són molt senzilles, a més. Ahir els ensenyava una molt maca que és per aquests dies de Sant Valentí, parlàvem de l'amor, fèiem un viatge com el país de l'amor, jo m'invento com viatges pel món i m'invento països. I fèiem així, no? Agafàvem i dèiem, bueno, i tu quan m'estimes o quan t'estimes a tu, no?
I fèiem així, fèiem una forma de cor i inspiràvem i expiràvem. I això tan simple és portar consciència a com respiro. I fins i tot... no, els hi vaig dir, al País de l'Amor se saluden així, no? I llavors dèiem, hi havia gent que saludava molt gran i feia... I llavors, clar, vas respirant més ampli i ja són tècniques tan senzilletes que fan portar consciència en el moviment de la respiració, en què hi ha dos moviments, en què s'equilibren. També hi ha el d'agafar, aquest m'ho va explicar la Lola, que segur que ens veu per aquí, que agafes una flor, l'olores, i bufes una espelma. Com per alliberar també per la boca, no? Com dèiem abans, com utilitzant aquest recurs de deixo anar. I guai, els agrada, ens ho passem bastant bé. O agafo una pilota i ens la tirem i respiro i quan expiro te la passo, no? Fem dinàmiques que simplement ajuden a que la respiració sigui una part de la vida i sigui conscient. Bueno, i com podem potenciar aquesta respiració en el dia a dia? Tu dius que no ens afecta, però bueno, jo tinc la sensació de que jo personalment, si estic gaire estona amb la mascareta, necessito baixar-me el nas perquè realment no tinc molta capacitat pulmonar i sento que m'afogo. Jo crec que les persones que estan 8 hores al dia amb mascareta, d'alguna manera, encara que és veritat que hi ha la sensació de que ens acostumem a la mascareta, encara que passa, no pot ser el mateix, no? L'aire que entra i l'aire que surt. O com podem potenciar això, aquesta respiració una vegada ens podem treure la mascareta i som a casa o també quan portem la mascareta, no? Volies fer algun exercici? Ja et dic, jo he estat investigant molt perquè també era un tema que em preocupava molt, això de com pot ser que la gent vagi amb màscares 8 hores, no? Com respiren. I a més hi ha una cosa molt contradictòria i és que el Covid afecta els pulmons, no? Majoritàriament a l'aparell respiratori. És com, un moment, tenim una malaltia que ataca aquí i la solució a aquesta malaltia és tapar-nos aquí per on entra l'aire. És com, uah, quina cosa, no? No pot ser això, és totalment contradictori. Però bé, no s'han trobat com més mesures per que no hi hagi contagi, no? S'ha posat més el foc en que no hi hagi contagi. I jo et diria que sobretot intentis, sobretot quan hi hagi un punt d'agòbio, que això ja vol dir que la respiració t'està afectant, vull dir, no? Està canviant l'estat mental i t'està portant a un estat de més ansietat, sobretot que te la baixis. O sigui, ni normes, ni seguretat, i si parlem de salut, sisplau, què més que la meva salut pròpia m'estic posant malament o estic començant a notar, no? Com tu deies, que m'agòbio, evidentment, te la baixes, busques un espai, te'n vas a fora, busques distància, busques altres elements de seguretat i ja està. Però el que no podem fer és estar aquí i estar patint, no? Això, evident que no. Llavors, baixa-te quan vulguis i per potenciar-ho a casa després, doncs uns bons pranayames. Unes bones... Sobretot, primer obrir el cos, sí? Obrir el cos, fer una mica de moviment i bueno, ara està molt de moda això de fer ioga a casa, no? O sigui que ho podem aplicar. Sí, el ioga ha sigut una gran eina, jo crec que ara amb el confinament i tot, perquè és un exercici físic que pots fer sense moure't d'una màrfaga. Sí. De fet, tu tens una acadèmia online que tothom es pot inscriure, no sé si em vols parlar una mica. Doncs sí, era una idea que ja tenia fa temps, però no com a substituta, no com a substitució de les classes presencials, perquè no és la idea, és diferent, l'energia que generem tots junts és diferent, però sí com a acompanyament, perquè el ioga es converteix en una pràctica més regular i més diària, perquè el ioga un cop a la setmana està molt bé, però costa molt veure els beneficis d'un cop a la setmana només. Per tant, sí que hi ha la idea de, ostres, practica ioga a casa cada dia. Llavors he fet aquesta acadèmia i està sent superinteressant, estan passant coses boniques. L'altre dia no em van demanar, doncs, ostres, necessito una respiració equilibrant o una meditació tal, i jo, doncs, vale, com ho podem fer? I els hi gravo una cosa, els hi envio.
I tinc una secció només de pranayames, per exemple, no? He creat com dir, va, anem a posar foco aquí. Una altra de meditació, una altra de classes, em deia la Gina, diu, ostres, jo al matí m'aixeco i no tinc ni mitja hora ni 3/4 d'hora, només tinc 15 minuts. Dic, vale, doncs podem fer, no podem fer el ioga de Patanjali en 15 minuts, no arribaré a il·luminar-me, però tampoc no és l'objectiu. Per tant, és moure el cos, és obrir, és netejar els nadis, els canals, és sentir llibertat, potser no a l'esperit, però sí en el cos. Llavors, per què no, no? Llavors estic això, gravant classes de 15, 30, 45 minuts, classes temàtiques, i molt, molt guai, la veritat que és un procés ben creatiu i crec que està funcionant. Jo crec que sí, és molt còmode poder... És veritat que no hi ha la mateixa energia, però poder-se posar en el moment que tu pots és còmode. I a casa, evidentment. Totalment. Doncs, no sé si et sembla, comencem ja a practicar un d'aquests exercicis que ens vas proposar, que són Moments Yin, crec. Perfecte. A veure, jo volia explicar-te o explicar-vos una de les més senzilles, que seria la respiració quadrada, la respiració també equilibrant, que es tracta de posar un ritme respiratori. I aquí no volem ni posar més èmfasi a la inspiració perquè ens volem activar, ni a l'expiració. Per tant, hem d'equilibrar aquests dos moviments i això produeix un equilibri també mental, no? Una certa estabilitat, una certa calma. I és tan fàcil com tancar els ulls, inspirar. Ai, que veig que algú està com rient per aquí, pel xat. Què passa? Doncs és tan fàcil com inspirar i anem a provar de fer-ho en 4 segons. Posem un temps com reduït, no? Inspirem 4, fem-ho junts si voleu. Retinc 2 segons. Expiro 4. 2 segons en suspensió respiratòria i 4 inspiro. Sí? Faríem un ritme de 4, 2, 4, 2. Això sí que és pel nas, no? Això és pel nas, sí. Aquí no estem amb la boca. Vale? Això és molt senzill, vull dir, em porta aquesta idea. 4 inspiro, 2 retinc, 4 expiro, 2. Això és portar un ritme. Si et sents molt còmode, pots provar d'anar pujant. I això és molt interessant, perquè és quan te n'adones que tu respires amb un ritme, però que pots fer-lo molt més ampli, si vols. Sí? Si sents que de sobte, va, porto un rato fent 4 segons, anem a pujar a 6. Estàs un rato fent 6, 3, anem a fer-ho proporcional aquí, 6, 3, 6, 3, i després dius, uah, encara puc ampliar una mica més, 8 segons, 8, 4, 8, 4. Estàs una estona aquí i després passes a 10 i a vegades hi ha dies, o depèn de la teva capacitat, que pots arribar a 12 segons i inspires, 6 retens, no? I és com un, uau, però com es dilata la respiració i és que té aquesta capacitat d'espaiar-se moltíssim. Per tant, això, com aquesta tècnica tan senzilla i que et pot ajudar a portar molta consciència aquí i a començar aquest treball d'evitar-te i de ser conscient de tu. Perquè quan ets conscient de la respiració, ets conscient de tu. I això també ja és un gran logro, no? Com, uau, vale. Estic aquí en el present i m'ajuda tot. De fet, últim apunt, que volia dir que tinc moltes coses en el tintero, és que deia que precedia la funció dels òrgans vitals, però és que un dels òrgans que més es beneficia de la respiració conscient, i una respiració àmplia i bona, és el cervell. El cervell està molt més enfocat, em puc concentrar molt millor quan respiro bé, no? I aquí sí que estem tots, Aquí sí que ens interessa a tots, estar concentrat, ser el màxim òptims que puguem, per tant, bueno, et deixo aquí com no? Com una altra idea perquè tinguis. T'has deixat més coses en el tintero? Sí, però bueno, ja aniran sortint. Falta un quart d'hora, de fet, encara. Sí que és important que no passi de l'hora perquè es quedi gravat, em sembla.
però encara tenim temps. Si vols acabar d'explicar coses que t'has deixat. És que ara no sé què m'he deixat, però... No sé si volia dir alguna més de Patanjali o de... Bueno, ja ho he dit bastant així, tot resumidet, però si vols podem anar tancant i així, no... així la gent s'ho mira tot, perquè si no, no s'ho miraran. Si no diran, ui, una hora, que pesades. Res, molt agraïda, Alba, per interessar-te per aquest tema, perquè tu et dediques molt a l'alimentació i l'alimentació per mi també és un pilar en la salut. Jo em dedico al ioga, a la part física, per tant l'exercici físic és un altre pilar, però la respiració hauria de ser un tercer pilar que aguantés la salut, no? Tan important com per mi, com l'alimentació, l'exercici físic, doncs la respiració d'estar allà, i hem de posar el foco. I després, com a quarta pota, ja seria l'estudi de la ment, sí? De fet, la respiració ens porta a observar la ment i entrenar la ment. Això ja seria feina de la meditació, ja seria una altra conversa, no? Però per mi aquests pilars són 4 pilars bàsics i a més, quan observo la ment, si jo puc observar la ment, si tu pots observar la ment en una pràctica meditativa, vol dir que tu no ets la ment, perquè la pots observar. Llavors, què ets? Qui ets? No? És un bon exercici filosòfic de dir, hòstia, vale. Així que jo ho deixaria aquí, amb aquesta pregunta. Et deixo aquesta pregunta perquè te l'empestis. Perfecte, moltes gràcies, Violeta. Intentarem respirar bé a partir d'ara i posar-hi més consciència. Gràcies, Alba, a tot. Gràcies a tothom. Adéu. No sap greu el color verd de la làmpara? No es nota. Només et veu fort. No és verda, no és... Va, guapa. Doncs, en contacte. Adéu. Adéu, gràcies.